I després les butlletes, a veure, les que tenim recollides i comptabilitzades fins ara, són unes 50.000. El que passa que avui, entre avui i aquesta setmana, acabarem de recollir totes les que tenen repartides pel territori. Per tant, suposem que seran forces més, no? Per tant, el número exacte avui no el tenim, i per això tampoc fem el lliurament, no el farem fins a la segona quinzena de gener, perquè llavors serà quan tindrem totes les butlletes processades i les podrem venir a registrar, perquè, esclar, s'han de registrar una per una. Per tant, no és avui l'entrega oficial. Bé, estem en un procés de mediació força avançat. Pel que fa a nosaltres, tenim molt clar que és molt important pel país la reunificació de la plataforma pel dret a decidir, i les 10 o 12 persones que hi han de l'altra banda, en general, tenen interès en la reunificació, però hi ha uns quants que no ho tenen clar, i per tant el que han de fer és aclarir les seves contradiccions internes. Però de fet la majoria de les persones d'associacions de la plataforma pel dret a decidir pensem que ens hem de reunificar perquè és un bé pel país. 10-12 persones que diu que sí, que estan disposats, quantes són les que estan a fer? Mira, la plataforma en aquests moments està treballant i continuarà treballant perquè hi hagi aquesta unitat en l'espai sobiranista, i per tant s'estan doncs fent els passos perquè aquesta unitat sigui possible, i bé, no està resolt, però esperem que en breu ho estarà. Però en tot cas l'objectiu màxim és aquesta unitat de l'espai sobiranista, perquè entenem que només des de la unitat aconseguirem doncs també que el nostre país avanci nacionalment, socialment i amb tots els mèrits que vulguem dir-li. Són menys les persones que comenten el present des del sofà de casa, i més els qui decidim aixecar-nos i participar en el dia a dia.